Avui faig 24 anys i vaig a fer 24 quilòmetres per muntanya. Va. Barcelona, això serà guapo, Quilòmetre 1. Quilòmetre 2. He d'anar ràpid perquè es fa fosc i no tinc frontal. Quilòmetre 3, això es farà llarg, 4, m'he emocionat massa, crec. Quilòmetre 5, mireu com puja. Quilòmetre 6, vistes guapes. 7. Quilòmetre 8, molta baixada guapa ara. Quilòmetre 9 i seguim baixant. Quilòmetre 10, toca pujar ara. Power. 11, això mola perquè cada quilòmetre pots pensar com eres i què feies quan tenies aquella edat. Va anar guapa. Oh, tranquil. Quilòmetre 13, si voleu veure més vídeos d'esport i corrent, YouTube. 14, més power i sunset. 15, 16 i 17. 18, cateu el sunset aquest. Serrat. 19 i 20, més menjar, aigua i es fa fosc ja. 21, seguiu-me Strava i mireu això. Quilòmetre 22, he hagut d'activar la visió nocturna ja. La fugida de senglars, 23, últim quilòmetre. Let's go!